Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Tinc ganes de parlar-vos de llibres, però no tinc gaire temps, o sigui que això és el meu wrap-up de març. Sabeu com funciona? Comencem. El primer llibre que vaig llegir va ser L'exorcismo de mi mejor amiga, de Grady Hendrix. És el segon llibre que he llegit d'aquest autor i, com amb l'altre, em passa que té una premissa inicial que em sembla molt potent, té un títol que em sembla l'hòstia, les portades també estan curradíssimes, el llibre és correcte, però trobo que no compleix amb les meves expectatives. Després d'una nit de festa, l'amiga de la protagonista comença a actuar d'una manera molt estranya, es torna esquerpa, no vol saber res d'ella, es torna una persona molt cruel i, bueno, anem veient a poc, no?, que la deuen haver posseït. Ta-tan! I com a bona millor amiga que és, la Abby, que és la protagonista, voldrà fer alguna cosa per salvar la Gretchen. Ara, quin problema li trobo jo en aquest autor? Doncs que vol escriure terror, però em sembla que no en sap. En canvi, hi ha coses que fa superbé, com per exemple, en aquest llibre la relació entre les dues amigues és superguai. I quan es dona més importància a això, en comptes d'aquelles escenes que ja estan subadíssimes, d'exorcismes i tal, que trobo que en el seu cas no han aportat res ni li ha donat una volta que ho fes interessant, quan té més pes aquesta part d'amistat és quan el llibre agafa més força. Però trobo que no sap mantenir bé l'equilibri entre relacions personals i tot això que fa del seu llibre un llibre més únic, no?, perquè va sobre aquestes persones en concret, i aquestes escenes que ja us dic que estan subades, que ja les hem vist moltes vegades. I està bé que es faci servir el terror com a recurs, de fet estic super a favor, em penso que el terror pel terror no té gaire sentit, però no per això pots descuidar una part molt important del llibre, penso. Hi ha molta gent que li agrada aquest autor, jo trobo que no acaba de trobar l'equilibri, com us he dit, no em vull fer pesada. A més, el to és estrany perquè a vegades és de comèdia, però llavors agafa un to molt greu tot i no saps mai en quin punt estàs i al final com que no t'ho pots prendre gaire en sèrio. Tot i així no us penseu que és un llibre que no m'ha agradat gens, perquè ja us dic, li he trobat moltes coses bones i sobretot el que destacaria més és la relació entre aquestes dues noies. També trobo que Grady Hendrix, almenys en els dos llibres que he llegit seus, vol jugar amb la nostàlgia d'una època, però es queda en que aquesta nostàlgia sigui només esmentar alguns llibres o algunes pel·lícules que eren famoses a l'època i ja està, i és com, amb això no m'estàs transmetent l'ambient que hi havia en aquella època, vale? És com fer una pel·lícula d'època i quedar-te només amb els vestits, o sigui, no... És un punt una mica massa superficial, trobo. I la veritat, veient la portada, tant aquesta com l'anterior, t'esperes una cosa més gamberra, el títol també, no?, et suggereix una cosa més esbojarrada, i es queda en un punt molt mig. Tot seguit vaig llegir un llibre bastant poc booktubejable, que és Cartes de la guerra, entre Jordi Rubió i un dels seus fills, quan va anar a la guerra, de fet, sent un nen, pràcticament. No sabia si parlar-vos d'aquest llibre o no, perquè, com us he dit, es presta bastant poc a aparèixer entre els altres llibres que sort llegir, però em va semblar un llibre superinteressant. Si esteu interessats en tot el tema de la biblioteca, escultura, ni que sigui una mica, jo us el recomanaria. A més, es llegeix super ràpid perquè són cartes. I bueno, jo me l'he llegit pel meu TFG, o sigui que el nivell de gaudi tampoc no ha estat per sobre els núvols, però em sembla un llibre molt interessant que us volia fer conèixer si és que no el coneixeu. Hola, Marta Editora aquí. La veritat és que no us he dit en cap moment per què us havia d'interessar aquest llibre. Resulta que Jordi Rubió va dirigir la Biblioteca de Catalunya. És, de fet, considero el culpable, o gràcies a ell tenim la Biblioteca de Catalunya que tenim avui en dia. I, entre altres coses, en el llibre parla del trasllat de la Biblioteca de Catalunya a l'edifici que estava primer fins a on està avui en dia. Tot el que passa durant la guerra mentre ell l'està gestionant. I un altre tema que es parla molt és el tema de les biblioteques populars al front, que és que es va fer un servei de biblioteques públiques pels soldats que estaven al front. Òbviament l'havia organitzat Jordi Rubió i hi ha moments en els que d'una part Jordi Rubió està parlant de com organitza tot això i d'on anirà el bibliobús i això, i Manel veu aparèixer aquest bibliobús perquè anaven amb un autobús, i per això em sembla que pot resultar-vos interessant si us interessa aquest període històric, si us interessen les biblioteques i tot això. I ara us vull parlar de La noia de la biblioteca, de la Núria Prades, que és un llibre que vaig llegir pel Club de Lectura, que ja us avanço que no em va agradar, però sí que va ser com si m'hagués muntat per llegir els dos llibres, l'anterior que us he mencionat i aquest, alhora, perquè els temes, òbviament, són molt similars,
I de fet Jordi Rubió surt com a personatge a La noia de la biblioteca, crec que això va ser la part que em va fer més gràcia, però a part d'això no us en puc dir res d'aquest llibre perquè em va semblar totalment insubstancial, em va saber molt greu perquè ens van portar a l'autora i la veritat és que la senyora tenia coses a dir que em semblaven molt més interessants que el que va acabar escrivint. Òbviament, com ja us dic sempre, us vull fer el disclaimer de que aquest no és el meu tipus de llibre, o sigui que perquè jo l'hagi disfrutat no vol dir que una altra persona no el disfruti. Però igual que us deia el mes passat que no esperava que m'agradés Argelagues i em va acabar encantant, doncs amb aquest va passar el que ja m'esperava, que em va deixar bastant freda. Però si us interessa una petita sinopsis, va sobre dues germanes, seguim sobretot en una, no? Però hi ha la gran, que és la Conxa, que està posada en els moviments anarquistes de principis de segle a Barcelona, i llavors hi ha la Núria, que fa camí en aquest món, diguem, més aviat per l'altra banda, des de la cultura, no? Una està posada en política i l'altra en cultura. I en aquesta que està posada en cultura és la que seguim més i comença a treballar a la biblioteca, però per mi, tot i que es digui La noia de la biblioteca, penso que no té molt pes, més enllà de ser una cosa que sí, treballa allà i li agrada molt, però no és una cosa que defineixi la seva vida, jo crec. És més un drama històric que, bueno, no em va dir res, ho sento. Després vaig llegir Slowfoot de Brom, que, bueno, aquest llibre, que com veieu estèticament és bastant cridaner, doncs és molt famós a BookTube, sobretot BookTube en anglès, perquè, bueno, té aquesta portada així amb aquestes il·lustracions, i a dintre, de fet, també hi ha il·lustracions així que donen mal rotllo, tipus... I bueno, no és que t'haguis de llegir un llibre per la seva portada, però sempre és un afegit, no?, que un llibre com a objecte també sigui maco. Quan a la història va sobre la Àvita, que és una noia anglesa que es va traslladar als Estats Units perquè el seu pare la va casar amb un home que ella no coneixia de res. Aquest home viu en un poble molt purità i, òbviament, la seva vida la regeix aquesta manera de pensar tan rígida. No li va del tot malament a la Àvita perquè el seu home, tot i no haver-lo vist mai abans de casar-s'hi, no la tracta malament, és un home molt dolç, molt simpàtic, és bo amb ella. Estan a punt de pagar la seva granja... Més o menys no és que salti d'alegria, però bueno, li van prou bé les coses. Però llavors el seu marit mor i és quan el cunyat veu el moment de prendre-li aquestes terres. Paral·lelament, hi ha una criatura al bosc que s'ha despertat després de molts anys d'estar flotant en el no-res, diguem, i aquesta criatura, que és Slowfoot, està intentant saber què és, no? I totes les senyals apunten a que és el diable, però ell diu, i si a mi no em ve de gust fer el mal, no? I és bastant entranyable en aquest sentit. Òbviament, com us podeu imaginar, els dos personatges acabaran entrant en contacte, no? I aquest llibre em va agradar bastant perquè, a veure, és de bruixes i diables, que és un tema que m'agrada. És veritat que no aporta res de nou, però sí que hi ha una cosa que em va agradar molt, que és que normalment en aquests llibres a les dones, les veus que per dins els hi està bullint la sang, però al final acoten el cap i sí i tant, i fan cas del que els hi diuen, no?, per instint de supervivència. I aquí, en canvi, es passen una mica pel forro lo típic de no, és que si algú t'aixeca la mà i tu t'hi tornes, estàs sent igual de dolent que ell. Que és com, no. Doncs aquí s'ho passen pel forro i diuen no, jo em venjaré, necessito venjança. Tenim la sort de veure una Àvita i un Slowfoot totalment desfermats i anant en contra d'aquesta gent que els hi ha posat pals a les rodes. Que diu, sí, gràcies, no cal ser més papista que el papa, et pots venjar, t'has de venjar. Doncs això, que no és el gran llibre de l'any, però fa algunes cosetes que estan guais i si us agraden les bruixes i els dimonis, no us farà mal de llegir-lo perquè està guai. Després vaig llegir Nevada de la Imogen Bini, gràcies a l'Agulla Daurada, que me'l va fer arribar. Em va fer molta il·lusió perquè és la primera vegada que parlar de llibres a internet m'ha suposat poder llegir un llibre de manera gratuïta i fa il·lusió. No estem aquí per això, però jolín. I això us ho dic perquè penseu que la meva opinió ara és una opinió honesta, no sóc prou important com perquè ningú em faci xantatge perquè li faci una bona ressenya. Però, ja us avanço, aquest llibre m'ha agradat molt. Tracta sobre la Maria, que és una noia transsexual, que a més està en un moment d'impàs, que està treballant en una llibreria a Nova York, però tot el dia s'està escaquejant, acaba de tallar amb la seva nòvia, es dedica a drogar-se, a beure i prendre pastilles que no sap ni ben bé què són, no? I que es dona compte quan talla amb aquesta nòvia seva que potser mai ha tingut el moment de descobrir-se a si mateixa, no? Perquè va transicionar a una edat i després va començar a sortir amb gent i no ha tingut temps d'estar sola i reflexionar sobre la seva pròpia vida i sobre qui és ella com a persona. Llavors emprèn un viatge en plan road trip, que això sempre m'agrada molt, i per descobrir-se a si mateixa, no? I el llibre està compost de 2 parts i a la segona part trobarà una persona, el James, que s'està començant a qüestionar una mica el seu gènere i que s'emmirallarà una mica en la Maria, que acaba com en una posició, no?,
com de role model, que a ella no li interessa per res. D'una banda vol ajudar aquesta persona, no?, perquè està vivint unes coses que ella també va viure, però per l'altra banda pensa, ja tinc prou amb el que tinc jo. M'ha semblat una novel·la superinteressant. De fet, de la Maria jo he pogut aprendre molt, perquè com a persona cis pues, hi ha moltes coses sobre l'experiència trans que desconeixo. És veritat que no llegit gaires llibres on apareguin persones trans i menys en un lloc de protagonisme, però vull destacar la Maria com a personatge, ja no com a dona trans, sinó com a persona, perquè em sembla un personatge que és superdivertit, que té una veu interna com molt pròpia, que fa unes reflexions i se'n va cap a llocs i se t'emporta amb tu, i que tot i ser essencial, no?, el fet de és una dona trans i això està com molt en el centre, és un personatge que té autonomia pròpia. Es nota que està escrit per una persona trans, perquè no és aquella persona trans que surt ara a vegades en alguna història com molt de fons per cobrir la quota i que és només un figurant, sinó que és ben bé una persona. I m'he quedat amb ganes de llegir literatura semblant, ja no tant pel tema LGBT, que també, sinó novel·la d'aquesta americana contemporània, d'aquest tipus coming of age, que és com entranyable, però que ja és bastant salvatge, perquè, bueno, per exemple, la Maria ja està més a prop de la trentena que no pas de la majoria d'edat. Però és en aquest moment, no?, en el que s'ha d'estar descobrint, i ara que cada cop som joves durant més temps, pues, m'ha semblat que també apel·lava a una generació que, si bé l'autora és bastant més gran que jo, doncs una generació que em sembla que arribarem als 40 i encara estarem pensant qui sóc? On vaig? Després vaig llegir Emma de Monstre, de la Talia Dutton, que per aquelles coses de la vida em va servir per participar al Mars Asiàtic, però ni tan sols vaig agafar-lo pensant en això. De fet, és l'únic llibre que he pogut llegir del Mars Asiàtic, perquè no sé què ha passat amb el Mars, que ha vingut i se n'ha anat i jo ni l'he vist passar. Emma de Monstre és una novel·la gràfica que tracta sobre una noia, la Frances, que és científica i es disposa a ressuscitar la seva germana, que va morir en un accident al laboratori, no? Resumidament, ressuscita a algú en el cos de la seva germana, però aquella persona no recorda haver sigut la seva germana. I, clar, llavors condiciona a aquesta persona, que li diem Emma, a créixer segons els estàndards que ella li ha imposat perquè vol que sigui la seva germana, però és que aquella persona ni tan sols recorda que és la seva germana, llavors està com entre dos mons, no? Vol ser per una banda acceptada, no?, perquè li està agradant allò, viu en aquella família, veu coses que li agraden i això, però per l'altra banda pues, no la deixen créixer perquè està sotmesa a unes expectatives d'una persona que ni tan sols és ella. Està bé, em va semblar una novel·la gràfica molt maca, toca molts pals, toca el dol, toca les expectatives, toca com ens podem fer mal sense voler-ho, no?, al final, però em sembla també molt valuós que fins i tot quan els personatges es fan mal entre ells sense voler-ho, no és un com ai, bueno, ha sigut sense voler i ja està, sinó que no, les coses s'han de parlar, m'has destrossat, encara que no fos la teva intenció, i el que estàs fent és perjudicial per mi, no? Bueno, li dono una altra volta a Frankenstein, tot i que la comparació és bastant tangencial, em sembla, vull dir, més enllà del fet de crear vida i que tu tinguis una responsabilitat, no?, vers això que has fet, pues, no té cap altra similitud. És el moment ara d'explicar-vos que m'he enamorat. ¡Que me caso! M'he enamorat molt fort del Mar de la Tranquil·litat de la Emily St. John Mandel. És el segon llibre que llegeixo de l'autora, m'ha produït exactament la mateixa sensació que el primer, que va ser que em van donar un cop de puny al cor i de l'impacte encara m'estic retorçant al terra perquè no sé ni d'on m'ha vingut. Perdoneu que sigui tan efusiva, però de veritat aquest llibre m'ha agradat molt, m'ha tocat intensament. Bàsicament es centra en personatges que viuen en moments històrics diferents, a principis del segle XX, durant la pandèmia, després a les colònies que tenim a la Lluna, i aquestes persones estan relacionades per una mena d'anomalia de la qual no sabem gaire, i de fet fins ben avançat el llibre doncs no sabrem res. I és que gairebé no us vull parlar gaire del llibre, no per desvetllar-vos res, perquè sí que és curt, però bueno, crec que no us puc dir una cosa que faria que diguéssiu ja no val la pena llegir-lo, però és que tinc ganes de que experimenteu el que jo he experimentat. Bàsicament la Emily St. John Mandel fa una cosa que ja feia a Estació 11, que és retornar-te a la fe en la humanitat. Ens presenta mons que són imperfectes, però en els que hi seguim existint com a persones, i mentre hi hagi una persona doncs hi haurà la possibilitat de fer les coses bé. I fer les coses bé pues, no sempre vol dir fer-les perfectament, però sí que vol dir intentar-ho, no? I, jolín, no sé, a mi em sembla que Emily St. John Mandel agafa la ciència-ficció i la fa servir per parlar-te de coses
com molt íntimes, molt personals, i de fet tens aquesta sensació, aquest sentiment de que t'està parlant, de que has escrit aquest llibre per tu, personalment, cosa que és impossible, perquè l'ha llegit tantíssima gent, i més gent que l'hauria de llegir encara, però té aquesta habilitat, no?, de crear com un moment íntim entre el llibre i tu. I no us dic res més, perquè és que no puc dir res més que sigui coherent, només em puc posar a filosofar sobre la vida i la humanitat. Però de veritat, és que us insto a tots a llegir-lo, perquè és que no puc pensar a ningú que no li pugui agradar, però si no us agrada no m'ho digueu, ¿vale? Perquè em posaré trista. I finalment vaig alliberar-me a mi mateixa d'aquesta tortura autoimposada que era llegir la saga d'Una herencia en juego, amb la jugada final de la Jennifer Lynn Barnes, que és el tercer llibre, i que em permet per fi deixar enrere aquesta colla d'adolescents hormonats. La veritat és que en aquest últim llibre el suflé es desinfla una mica i totes aquelles postes que s'anaven apujant, no? I tot el que estava en joc pues, cau radicalment, no perquè la intensitat baixi, sinó perquè es nota molt que és com una cosa improvisada. De fet, quan acabes el llibre, els agraïments explica que ella no sabia si hi hauria tercer llibre, i es nota. Perquè sí que està tot lligat, però es nota que està lligat perquè li ha anat bé a l'autora, no perquè sigui una cosa orgànica, com sí que passava en els altres dos llibres. No per això vol dir que sigui un mal final. De fet, li he de reconèixer a l'autora que finalment ha aconseguit que m'interessés aquest triangle amorós, que més que triangle amorós jo diria que és un triangle de les Bermudes, perquè aconsegueix fer desaparèixer en el tercer llibre la personalitat d'uns dels dos personatges aquests que estan enfrontats per l'amor de la protagonista. I us dic que ha aconseguit que m'interessés perquè precisament jo volia que es quedés amb aquest personatge del qual han esborrat tota traça de personalitat i no, s'ha quedat amb el que jo no volia, o sigui que felicitats Jennifer Lynn Barnes, torno a tenir 15 anys. Ja us dic que al final queda molt ben lligat, però m'ha semblat excessivament retorçat, s'agafen elements dels altres llibres i la protagonista s'encarrega de recordar-t'ho agafant frases literals i posant-les entre cometes com si estiguessis fent un flashback, i és que ja me'n recordo perquè m'ho has dit fa 2 capítols i els 2 anteriors d'aquest també m'ho havies dit. I és com, collons, ja sé que tinc mala memòria, però poder tanta no. Tot i així és innegable que he disfrutat molt llegint la saga sencera. Ja us dic, potser el tercer llibre és el que em sembla més fluix, però he estat constantment delint-me per saber què passaria a continuació, depurant aquests capítols que continuen sent curts i així amb aquest ritme tan trepidant, i esperant la següent gran revelació. Sí, he de confessar que he perdut alguna hora de son que em feia bastanta falta. I fins aquí el wrap-up de març, que us he dit que seria curt, però porto parlant ara mitja hora, o sigui que per editar a veure què passarà. Només dir-vos, perquè té un hype impressionant, que he començat demà, però vaig començar ahir, i de moment, bueno, he llegit un capítol, no us puc dir res, només us puc dir és que aquest llibre pesa tant que jo tinc els canells, que ho reconec, ¿vale? O sigui, són com de paper de fumar, però és que aguantar aquest llibre és físicament dolorós. O sigui que, sisplau, editors, si esteu veient aquest llibre, poseu paper més finet, perquè hi ha alguns que no anem al gimnàs abans de llegir. Ara sí, ens veiem el proper mes, jo intentaré seguir viva recordant-me que queden escassos mesos per acabar la carrera, i ens veiem en el proper vídeo. Apa, passeu!